A mi el que sí que m'agradaria deixar constància en aquest assumpte, ninguna d'aquestes persones que està ahí se pot sentir insultada ni amenaçada per nosaltres. No hem eixit mai a dir cap cosa, a fer ninguna crítica perquè no la tenim del treball que donen. No hem senyalat a ningú d'enxufat de ningú perquè no ho considerem així. Simplement l'anterior govern va prendre la decisió de privatitzar un servei que fins a aquest moment era públic i nosaltres també ens vam presentar a les eleccions dient que anàvem a tornar a revertir a públic aquest servei. Tampoc hem enganyat a ningú. I és un compromís, i ho dic així, a benefici de la ciutadania, perquè la Generalitat Valenciana, i tal com ha explicat la senyora Gil, està assumint l'etapa educativa de 0 a 3 anys. Ja hi ha 5 ciutats en què el curs 2-3 anys s'està impartint de manera gratuïta perquè l'ha assumida la conselleria. Però la conselleria sols assumirà l'educació que siga pública i de gestió pública. Hi ha dificultats? Sí. Entre altres, vostè ha apuntat la principal dificultat, que la concessió acaba en octubre, que és una cosa curiosa. I si no és enguany, no serà. I així ningú està dient que volem llevar-nos de damunt aquesta empresa determinada concessionària. Este govern no ha dit mai en cap lloc, en cap foro, no ha fet mai ninguna crítica sobre l'empresa que està gestionant o la concessionària de les escoletes. I de veritat, jo entenc la lluita de les treballadores, la entenc, la comprenc, puc ser aliada seua, entenc fins i tot la lluita del sindicat que ha presentat la moció, entenc el recolzament del grup Ciudadanos, el seu no. No puc entendre-lo, senyora Schaffer, no puc entendre-lo. És que vostè va acomiadar funcionaris d'esta casa que tenia l'obligació de donar-los continuïtat i va decidir vostè que no els donava continuïtat. Vostè, i 3 sentències judicials després, li van reconèixer els drets a aquestes treballadores que eren funcionàries de la casa. I vostè parla del 15 de juny i de que aquestes persones tindran pena de despedir-se dels seus xiquets. Segur, estic segura. Sobretot perquè els hem vist treballar en els xiquets. Estic segura. Tan segura com ho estava de les anteriors treballadores que vam estar, la senyora Gil i jo, i vam plorar en companyia d'elles. Vam plorar en companyia d'elles aquell juny. Igual. I estic segura que aquestes persones estan patint per el seu futur. Pues jo els dic que des de luego tan mal no podem fer-ho. Tan mal no podem fer-ho. I tan insensibles no podem ser. Però de veritat que no li accepte les lliçons. A vostè no, senyora Schaffer. A vostè no.